Des d'avui en Salva Aguilera ja no és diputat de Podem. És parlamentari manté s'acta i es passa en el grup mixt, deixant a la formació morada amb 7 diputats, 3 menys des que va guanyar a les eleccions. Aguilera ha estat molt crític amb el partit i els seus excompanys s'han escandalitzat. No s'expliquen com pot quedar-se a l'escó. L'acusen de frau a l'electorat. El ple del Consell d'Eivissa ha aprovat avui per unanimitat la part tècnica del projecte de construcció de la planta de triatge de Can Aputxa. Després d'anys i anys de retards, la concessionària té 30 dies per executar el projecte. Hola, bona nit. La policia local de Sant Antoni ha detingut un jove que fugia de la policia carregat de droga. Ho va intentar tot per escapar-se. Fins i tot es va trinxerar dins la casa d'una família i es va tancar s'excusat per amagar la droga a la cisterna del vàter. Hi havia un boix petit i la seva mare va haver d'ingressar a Can Misses amb un atac d'ansietat. Així llueix avui la sala Ebussos. Són imatges de fa només uns minuts. El mític local de Salamera torna a veure la llum després d'un temps tancat per obres de reforma. Aquesta tarda s'ha inaugurat amb socis i autoritats i demà obri les seves portes en el públic en general. Ja és oficial, ho hem dit en el sumari. Des d'avui, en Salva Aguilera no és diputat de Podem. Aquest matí s'ha donat de baixa del grup parlamentari, però manté l'escó i passa en el grup mixt. Els seus excompanys de partit no ho entenen i li han demanat per activa i per passiva que torni a queixar acta. No pensa marxar, ni tan sols després de veure les reaccions, l'huracà que ha provocat dins Podem la seva decisió ja no de donar-se de baixa del partit, sinó de mantenir l'escó i passar al grup mixt. Salvador Aguilera diu que després de temps reflexionant s'han adonat que ja no creu en el projecte Podem, que el partit ha desconnectat de la realitat, que en el que portem de legislatura ni s'han construït infraestructures educatives ni s'ha resolt el tema de l'habitatge. La gent esperava més coses i avui per avui, ho torno a repetir, no s'estan complint el programa de Podem ni els acords pel canvi que varen firmar en el seu moment com a compromís amb el govern i amb la ciutadania. Aguilera marxa al grup mixt i es retroba amb Xelo Huertas i Montse Seijas expulsades per la formació morada. Podem es queda amb només 7 diputats dels 10 que va aconseguir en les passades eleccions. Excompanys de partit no entenen les raons d'Aguilera i l'acusen de defraudar els electors. No tornar a l'acte és un frau al conjunt de la ciutadania i sobretot a les persones que ens van votar. Podemos es un proyecto colectivo, el acta le pertenece legalmente a él, pero realmente a quien pertenece es a la lista por la cual fue votado. Malgrat les pressions, Aguilera es manté ferma, no pensa tornar a l'acte. Avui per avui tenim un tsunami que veurem com acaba. Veurem com acaba. Ho deixo estar fins ara. Vinga, gràcies, president. Hasta luego. Això, ja ho veurem. Les reaccions perquè el descompte del 75% no comenci fins al mes de desembre no s'han fet esperar. Per al PP d'Eivissa ha estat una sorpresa i consideren que el govern hauria de fer allò que fos necessari perquè comenci a aplicar-se el dia 1 de juliol. Però s'encreuament d'acusacions entre PP i PSOE per veure qui en té la culpa de que aquesta promesa no pugui ser una realitat no és cap consol per a ciutadans que ja havien fet plans per futurs viatges. L'anunci d'ahir del ministre de Foment, José Luis Ábalos, no va deixar indiferent a ningú a Balears. L'argument del govern perquè no entri en vigor l'1 de juliol, com havia promès l'anterior govern de Rajoy, el descompte del 75% dels bitllets d'avió i barco, és que s'ha de fer per un reial decret i els terminis són de 6 mesos. Creiem que es tenen que buscar solucions immediates, es pot fer via decret si és necessari, i jo no desconec exactament quina és la tramitació que té l'aplicació d'aquest 75% després de l'aprovació, però una volta que s'ha acceptat l'esmena i que estàvem d'acord en que es tenia que pagar aquest 75%, hi ha que buscar una solució i no estar 6 mesos més sense poder-ho aplicar. I mentre el PP i PSOE lluiten a les tribunes per veure qui té la culpa, els ciutadans de les illes pateixen les conseqüències. Alguns ja s'havien fet una previsió de viatges per aquest estiu en la pujada del descompte. Prefiero que fuera ya para poder viajar en verano con la familia. Sí, porque no está bien. Porque después de tanto tiempo, pues esto debería salir adelante ya. Des de Ciutadans de Balears també demanen al govern que recapaciti i apliqui immediatament el 75% de descompte. La presidenta del govern, Francina Armengol, va cridar per telèfon al ministre per tal de concretar una reunió la setmana que ve.
I el ple del Consell d'Eivissa s'ha aprovat per unanimitat la part tècnica del projecte de la planta de triatge de Can Aputxa. La concessionària tindrà un mes a partir d'avui per executar el projecte després d'anys de retards. També vinculat amb els residus, la institució ha aprovat per unanimitat declarar Eivissa com una illa lliure de plàstics d'un sol ús en un termini de 5 anys. A partir d'avui, la concessionària que gestiona l'abocador de Can Aputxa té un mes per iniciar el projecte de construcció de la planta de triatge i biometanització de residus de Can Aputxa. Se traca així el final d'un llarg estira i arronsa entre govern, consell i concessionària que està implicant una gestió de residus a les Pitiüses precària i insuficient. Espero que comencin perquè estic segur que la concessionària Ceuta Guira està per la labor. Estic segur que pesada que tindrem més i menys, però penso que hem d'arribar a un acord perquè no hi ha altra solució, no en tenim altra. I en quant estarem? Pues, comentava això, no t'ho sé dir exactament, però el projecte final, pel que ens han comentat ells, són 2 anys. Però, clar, una vegada la biometanització farà, serà un plaç, en fi, és tot. La planta de triatge una altra, no et sé concretar ara això exactament. El pla aprovat per unanimitat la part tècnica del projecte, però no l'econòmica, ja que Ceuta Guira demana 20 milions d'euros més dels que el Consell ha aprovat per les obres. En la mateixa línia s'ha aprovat un acord per prohibir a 5 anys vista qualsevol element d'un sol ús fet de material no biodegradable, declarant a Eivissa com a illa lliure de plàstics d'un sol ús. També per unanimitat s'ha aprovat la concreció del parc de serveis insulars de la Coma, concretant així els 15 projectes a executar, com el futur parc de bombers, l'escola d'hostaleria, la d'idiomes o la unitat militar d'emergències. Seguim amb plans, perquè a Sant Eulari l'Ajuntament ha aprovat per unanimitat reclamar a Bacua una intervenció urgent a la depuradora. No ha estat, però, una decisió lliure de tensió. PSOE i PP s'han acusat mútuament d'oportunisme i Guanyem ha insistit en recuperar les competències de la gestió que es varen cedir fa 25 anys. Com no podia ser d'una altra manera, la depuradora ha estat protagonista absoluta al ple de Sant Eulari d'aquest matí. Unànimament s'ha acordat reclamar una intervenció urgent. Així com, a més dels residents, tots els turistes estan sofrint unes condicions de mal funcionament, unes olors insuportables, i la veritat és que el problema no pot esperar ni un minut més. Per part del govern balear, es tenen que prendre les mesures necessàries per evitar que la depuradora sigui fent olor. És una situació de desídia, de deixades, i el que reclamam és que, a més d'aplicar les mesures tècniques necessàries per evitar les olors, que per part del govern balear venga el conseller o venga un alt càrrec de la Conselleria de Medi Ambient a donar explicacions als veïns. Així com els populars retreuen el govern balear la seva inacció, el PSOE de Sant Eulari considera que també és responsabilitat de l'Ajuntament trobar solucions. Guanyem, per la seva banda, ha recordat que el Ministeri de Medi Ambient del govern estatal ha trigat 11 anys a dur a terme un projecte d'ampliació de la depuradora i ha insistit en que la solució passa per recuperar les competències de gestió que es varen cedir fa 25 anys perquè passi a ser gestionada municipalment. I encara s'estan fent els tràmits per ser un nomenament oficial, però en Ramon Roca ja parla com el futur director insular de l'Estat a Eivissa i Formentera. Diu que està molt content perquè l'hagin triat per aquest càrrec i que les seves prioritats són garantir la seguretat i la coordinació de les diferents administracions perquè siguin més efectives. Evidentment, les meves prioritats estan per determinar, però la seguretat de l'illa, evidentment, és la número 1, i també utilitzar al màxim o el millor possible els recursos que tenim totes les administracions, col·laborant entre totes i coordinant totes les accions perquè siguem el més efectius possibles com a administració, que és el que demana la gent. Canviem de municipi perquè en el ple de Sant Josep s'ha debatut sobretot d'urbanisme. S'han modificat les normes subsidiàries per ordenar escaló d'en Real, però també s'ha parlat dels problemes amb la depuradora que tenen els veïns de Calabadella. Els problemes urbanístics del municipi de Sant Josep han centrat bona part del debat del ple d'avui. El Partit Popular ha demanat a l'equip de govern què s'està fent per solucionar els problemes dels veïns de Calabadella. Des del PP recorden que el principal problema és la depuradora, que té gairebé mig segle i que necessita una renovació completa, però els populars també han demanat sobre l'asfaltat o la il·luminació d'alguns carrers. Lo que piden es poder acceder a la playa cómodamente sin tener que cruzar, sin tener que meterse en la carretera, en la calle
porque los coches están aparcados en las aceras, no tienen ningún tipo de iluminación para bajar hasta la playa, con lo cual los vecinos, bueno, están preocupados. Hem asfaltat carrers, hem fet arreglo de determinades zones, hem fet el camí de baixada, un carril bici, hem canviat la canonada d'aigua, hem reforçat la instal·lació elèctrica també urbana de Cala Vedella, i el Partit Popular, que és el culpable de totes les qüestions que estan malament en el municipi de Sant Josep, pues ara us pot demanar coses, però també ho ha de fer amb seny, perquè si no, no pot renyar-nos gaire. D'altra banda, també s'ha parlat d'Escaló d'en Real, un dels casos més antics d'urbanisme descontrolat del municipi josepí. S'han modificat les normes subsidiàries amb l'extensió del PP perquè els vecins d'aquesta zona es posin d'acord i les infraestructures, zones verdes i equipament passin a mans del consistori. Els populars creuen que això serà una condemna pels propietaris d'Escaló d'en Real, que hauran de pagar per protegir algunes parcel·les no construïdes i fer-ne un espai públic. I la neteja, o la falta de neteja, de Vila ha marcat el ple de l'Ajuntament. Un informe tècnic del propi consistori revela que l'empresa concessionària Valoriza només compleix amb el 87% de la freqüència dels serveis. El Partit Popular d'Eivissa acusa l'equip de govern de no controlar aquesta empresa. Un informe realitzat per els serveis tècnics de Vila assegura que l'empresa de neteja Valoriza només compleix amb el 87% de freqüència dels serveis. Esto que nosotros pensamos que había que mejorar lo hemos hablado también con el comité de empresa de Valoriza, porque como he dicho, los trabajadores son los que están a pie de calle y saben y han estado de acuerdo con nosotros. Desde el Partit Popular pensen que la regidora de Medi Ambient arriba tard per a prendre cartes a l'assumpte. El informe técnico se basa que la carencia es sobre todo en la época estival y estamos a mitad de la temporada. L'equip de govern manté que el contracte amb la concessionària és de 8 anys i que, per tant, tenen temps per millorar la situació. Este año llegaríamos a lo mejor pues a media temporada, pero para los 8 años restantes esto ya queda. Els populars reconeixen que Vila està més neta que fa uns anys, però diuen que no tant com hauria d'estar. No ens movem del municipi de Vila perquè, entre altres coses, en el ple s'ha tornat a parlar de l'estació d'autobusos de Setis. L'oposició ha acusat l'alcalde Rafa Ruiz de no acceptar les seves responsabilitats quan culpen el Consell d'Eivissa que aquesta infraestructura segueixi tancada. Des de l'equip de govern asseguren que les coses s'estan fent bé i que estan convençuts que Setis estarà obert abans d'acabar la legislatura. Malgrat tot, no es volen tornar a pessigar els dits, donant una data concreta per obrir l'estació. Nosotros estamos tomando el camino largo, pero el camino que llevará que la estación se abra con seguridad, que es pactándolo con las partes implicadas. Tenemos el convencimiento de que se podrá abrir antes de que acabe el mandato, pero hasta que no queremos volver a equivocarnos como nos equivocamos en su momento, dando una fecha que al final no fue. Es así de sencillo. I miren aquesta iniciativa de Ocean Beach de Sant Antoni. 50 treballadors d'aquest conegut Beach Club han netejat aquest matí la platja de Arenals. La idea és que cada dijous tot el personal de Ocean, amb aquells voluntaris que s'hi vulguin sumar, netegin una platja del municipi. La pròxima setmana serà el Poetó i els seus voltants. El tècnic de Medi Ambient de Sant Antoni, en Diego Ponce, i el tinent d'alcalde, en Pablo Valdés, han donat les indicacions oportunes en els voluntaris d'avui, que s'han posat ràpidament mans a l'obra. En poc més d'una hora i mitja han replegat des d'una cadira fins a ampolles del gas del Riure i un bon grapat de llosques. Després de la neteja, els voluntaris han pogut gaudir d'un esmorzar a l'Ocean Beach. La policia local de Sant Antoni ha detingut un jove amb una gran quantitat de drogues que va protagonitzar un intent de fugida de pel·lícula. L'home es va trinxerar dins una casa on hi havia una família amb un boix petit. Es va tancar en el bany per intentar amagar la droga a la cisterna del vàter. Els agents van aconseguir entrar, però la violència amb la que va reaccionar el jove va obligar a la intervenció de més reforços. La mare del menut va haver de ser traslladada a Can Missers amb un atac d'ansietat.
tràfic de drogues, atemptat a l'autoritat, lesions, violació de domicili, danys i amenaces. Són tots els delictes acumulats per un jove de 28 anys que la nit de dimecres va protagonitzar una violenta fugida a Sant Antoni. Una patrulla de la policia local va presenciar com un jove realitzava una transacció de drogues a la zona del West End. A l'apropar-se els agents, l'home va començar la seva fugida. Va entrar a un edifici seguit pels agents i es va colar literalment dins d'una casa. Al seu interior, una família amb un gos petit que va començar a plorar presenciava la situació amb sorpresa i por. El jove es va trinxerar al bany, però els agents van aconseguir entrar i en aquest moment l'home es va posar molt violent. Fins i tot va intentar agafar la pistola d'un dels policies. Finalment, i després de ser immobilitzat, el jove va continuar amenaçant els agents. Està detingut amb mitja dosena de càrrecs i ja són 9 les voltes que ha passat pels calabossos. La mare del menor va ser atesa a Can Mises amb un atac d'ansietat. El jove portava marihuana, cocaïna i 45 càpsules d'òxid nitrós. I els guàrdies civils d'Eivissa cobraran 225 euros més a partir del mes de juliol. Des d'Alternativa Sindical de Policia han qualificat aquest augment salarial com una acció de justícia amb la Guàrdia Civil i esperen beneficiar-se també d'aquest increment. De fet, consideren que seria intolerable que el Ministeri de l'Interior discriminés a la policia respecte a la Guàrdia Civil, ja que els agents viuen aquí a Eivissa els mateixos problemes que la resta dels funcionaris. En tot cas, si no s'atén la seva petició, convocaran mobilitzacions i protestes. Seguim amb la policia, que avui ha organitzat per segon any consecutiu unes jornades informatives contra robatoris en els hotels de Silla. Una trentena d'hotelers han assistit a les jornades. Els responsables dels establiments transmetran aquesta informació als seus clients. No perdre de vista l'equipatge a l'aeroport o a la recepció de l'hotel a la primera de les mesures preventives per gaudir d'unes vacances tranquil·les i segures. Fundamentalmente para contribuir a que el turista que nos visita se encuentre en unos ambientes de calidad y de seguridad. Queixes que veuen aquí darrere són imatges de primera hora d'aquesta tarda en el segon cinturó de rondes, alçada de la desviació del polígon d'Esgorg. Un cotxe i un taxi han xocat. Afortunadament ha estat poca cosa i els conductors només han resultat ferits lleus. El problema han estat sobretot les retencions que han provocat. Cues quilomètriques que no han desaparegut fins que no s'han retirat els vehicles i els agents no han reobert tots els carrils de la carretera en el trànsit. Els quiròfans de Can Mises continuen oberts i a poc van recuperant la seva normalitat. Avui mateix s'hi han practicat 6 intervencions que estaven programades, una d'urgent i s'ha fet una sedació. Ahir es varen fer 10 intervencions quirúrgiques i per demà hi ha programades 5 intervencions més. Demà, per cert, vendrà a Silla la consellera balear de Salut, na Patricia Gómez, i ha convocat a la premsa per informar sobre l'última hora d'aquesta crisi. I el diputat eivissenc Vicente Marí Busó va preguntar ahir a la ministra d'Hisenda, na Maria Jesús Montero, per el finançament autonòmic. En Busó ha demanat a la ministra si es compromet a no fer concessions bilaterals que suposin un tracte discriminatori per a la resta dels espanyols. En Busó ha advertit a la ministra d'Hisenda que és una mala idea deixar la negociació multilateral de l'actualització del sistema de finançament i substituir-la per els preus polítics a pagar. A més, li va recordar que avui en dia ningú està content amb el sistema de finançament del 2009 i que el Partit Popular hi va votar en contra. Su propuesta, y en concreto la suya, señora Montero, es someter a los españoles al mismo infierno fiscal con subidas generalizadas de impuestos al que ha sometido en su etapa de consejera a los andaluces. No lo sabemos. Sabemos e intuimos que usted trae debajo el brazo un nuevo infierno fiscal para todos. Les coses, socis i autoritats han inaugurat aquesta tarda la nova sala de bussos completament reformada. Després de 5 anys tancada i en obres, demà recupera el seu horari habitual i podrà ser visitada per el públic en general. E-Bussos comença aquesta nova etapa amb activitats culturals i un nou restaurant de gastronomia eivissenca. Recordem que el local va obrir portes l'any 1927 i que ha acabat convertint-se en una de les més importants sales d'exposicions i esdeveniments culturals de tota l'illa d'Eivissa.
De vegades farem concerts acústics, hem comprat un piano preciós, farem també conferències, volem fer recitals, volem fer exposicions, tot això obert a la ciutat d'Eivissa. Això és un lloc, podríem dir, patrimonial, perquè és patrimoni de tots els eivissencs, un lloc amb molta història, un centre cultural on han passat moltíssimes coses durant els anys a la nostra ciutat. Eivissa patrocina els esports. En Juan Ibáñez Buti, fins ara entrenador del Sant Rafel, ho deixa. Així li ho ha comunicat en el club aquest mateix matí, una decisió que ha agafat tothom per sorpresa. Recordem que el tècnic va arribar al Sant Rafel a finals de la passada temporada per substituir en Vicente Román. Hores d'ara, la directiva del club es reuneix per abordar aquesta crisi inesperada i posar alguns noms sobre la taula de cara a ocupar la cadira que deixa buida el míster. I el CT Eivissa està treballant de cara en el seu debut a la tercera divisió. Ahir varen anunciar les renovacions d'en Ramiro, en Winde i en Yusuf, que són tres dels pilars del club cap a l'ascens. Ramiro, Winde i Yusuf són les renovacions del CT Eivissa. Així ho van anunciar ahir els de Vila. Els tres jugadors tenen experiència en la categoria, pel qual motiu estan destinats a ser els pilars del club en l'ascens. Yusuf, de 34 anys, tornarà a ser clau al centre de la saga. Winde continuarà sent la referència ofensiva dels eivissencs. El senegalès de 31 anys va ser l'heroi de l'ascens amb els seus dos gols contra l'Andratx. Per la seva part, Ramiro, amb 35 anys, té la trajectòria dilatada a la tercera divisió i encara té futbol que mostrar al camp. Va ser un dels més destacats durant el play-off. D'altra banda, aquest divendres a migdia, el nou projecte d'aquest CT Eivissa es presentarà a les instal·lacions de l'estadi de Can Mises. Una nova directiva per a un projecte il·lusionant que pretén continuar fent història a tercera divisió. És en Liam Wally. L'eivissenc s'acaba de classificar per als vuitens de final de la disciplina Air Games d'estil lliure del Campionat Mundial de Kitesurf. Wally s'ha classificat a la segona jornada de competició de la quarta prova puntuable del Mundial que s'està celebrant a la platja de Valdevaqueros, a Tarifa. Demà tindrem cel clar i temperatures estables. El vent serà fluix i de l'est i la mar força 2 o 3 i marejol. I passat demà seguirem amb cel clar i temperatures iguals o una mica més altes i vent fluix i de l'est a la mar força 2 o 3 i marejol. Avui acabam amb la música de The Moonshine Band, un grup eivissenc amb clares influències de el rock, el folk i la música celta irlandesa. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicoeivissa.es, que passen una molt bona nit i fins demà, que diuen, per cert, que serà divendres. Firstly.
sound.